Torre de Buineta. Tots cap a dintre, a la que puja el castell, silenci. Bé, saps bé? Tallo? Sí, a mi em toca una mica aquí a l'esquerra, però bueno. Esquerra? Vale. Vale? Anem amunt. Seva tendència a entrar, Sí. Net. Anem amunt. Una mica dreta. Cossos amunt. Ben finet. Vinga, vols alçar d'aquí. Entre els dosos. Dos col·locats. Mirant a la cara.